Marisol ens obre les portes del punt Òmnia Riu Clar de Tarragona per explicar-nos, entre altres coses, com es va posar en marxa el taller de salut i nutrició. La idea va sorgir perquè després de moltes classes de CAIMA, que és el curs de castellà per a dones nouvingudes, sempre trobava el mateix problema, que era com es trobaven elles, tant per anar al metge com perquè moltes estan molt grasses i clar, va sorgir d'aquí, de fer una mica d'un taller explicant tots els temes de salut, com la menopàusia, el càncer. Normalment són dones nouvingudes, magrebís, però està obert a qualsevol persona que es pugui interessar. L'objectiu d'aquest taller és promoure estils de vida saludables entre les 25 dones que hi participen, tenint molt present les necessitats individuals, familiars i socials. Es vol aconseguir que aquestes dones adquireixin coneixements per mantenir una alimentació equilibrada, elaborar dietes saludables i amb una especial atenció a l'alimentació dels infants. Vaig fer una pregunta general, a veure quants nens no menjaven res abans d'anar al col·le, i moltes mares van aixecar la mà i, clar, estem treballant que els nens vagin al col·le havent esmorzat una mica, no dic que mengin molt, però almenys que mengin alguna cosa. Que moltes mares porten els nens sense menjar res al col·le, al matí. Estem fent un taller de salut i hem après que s'han de fer 5 menjars al dia. Y es muy importante que los niños vayan esmorzar al cole. Pero crearemos un hábito, una costumbre de que desayunen. Si él ahora no quiere desayunar y va al colegio sin desayunar, cuando sea mayor tampoco va a querer desayunar. Y cuando esté en clase se dormirá. ¿Vale? Después de tener a vuestros hijos, a los 40 días hay que volver a ir al ginecólogo. ¿Habéis ido? Ellas només es preocupen quan estan embarassades, que esté tot bé i ja està. Després, per anar a revisions ginecològiques no hi van, si no li dius, perquè tampoc ho saben. El problema que tenen és que no estan informades i com que no ho saben, no saben on han d'anar ni res. I aquest taller s'implica una mica en ajudar-les a anar al metge i que vegin el que hi ha i que es poden trobar i que si passa alguna cosa com han de reaccionar. Un bultito. El médico hace una granjita y lo quita. Normalmente depende de la edad que se tenga y depende de... se cura, no va mucho más allá. L'activitat es desenvolupa de manera molt pràctica i serveix per tractar temes d'interès per a les dones que hi participen, com ara els trastorns alimenticis, la sexualitat, el càncer ginecològic i mamari, malalties de transmissió sexual, l'embaràs i la menopausa. El sobrepès és, a hores d'ara, un dels aspectes en què s'hi treballa amb un seguiment constant. Al principi va ser aquest el problema, que estaven molt grasses i que pesaven molt i que no sabien... Clar, i vaig començar a pesar-les, a medir-les i van veure quants quilos les sobraven a cadascuna i van començar a fer una mica de dieta i bueno, sí que estan una mica preocupades. Al llarg del taller de salut i nutrició es treballa també l'accés a pàgines d'internet on trobar receptes sanes, calcular l'índex de massa corporal i altres recursos per mantenir un estil de vida saludable. El que més m'agrada és que moltes vegades agafen els ordinadors per parelles i busquen
fotos, busquem dietes, busquem moltes coses que a elles les fa indagar en internet, indagar, aprendre mecanografia i passem una bona estona buscant coses, perquè clar, és una cosa nova i moltes d'elles també venen i em demanen tallers per aprendre informàtica o per fer mecanografia o per buscar coses per internet o buscar coses del seu poble, allà al Marroc, i molt bé, sí, els agrada molt. Amb el respecte davant qui s'estima més no sortir en pantalla, però amb el reconeixement per a qui com aquesta dona mostren el seu interès per temes que poques vegades ens agrada compartir de portes enfora.